Hola! Avui anem a practicar amb les paraules esdrúixoles. Les paraules esdrúixoles trobem que la seva síl·laba tònica, és a dir, la que sona més forta, és l'antepenúltima i, a diferència de les paraules agudes i de les paraules planes, les esdrúixoles s'accentuen sempre. Per tant, no ens podem equivocar. Antepenúltima síl·laba forta i accentuada. Anem a practicar un poquet, veureu que és fàcil. Digues quines de les següents paraules són esdrúixoles. Anem a llegir-les. Bàdminton, sofà, Àfrica, peu, màquina, fórmula, pissarra, química, botiga, sabata, hipòtesi, òpera, cadira, ceràmica, càmera. Anem a pensar un poquet. Recordeu, antepenúltima síl·laba tònica i accentuada sempre. Anem a comprovar. Bàdminton, antepenúltima, forta, accentuada, per tant, esdrúixola. Sofà, aquesta està accentuada a la darrera, no és esdrúixola. Àfrica, accentuada la antepenúltima, per tant, esdrúixola. Peu, no porta accent, no és esdrúixola. Màquina, antepenúltima accentuada, esdrúixola. Fórmula, igual, accentuada la síl·laba tònica, la penúltima, per tant, esdrúixola. Pissarra, aquí el cop de veu va al mig, no és a l'antepenúltima i a més no té accent, per tant, no és esdrúixola. Química, cop de veu a l'antepenúltima i a més porta accent, per tant, és esdrúixola. Botiga, el cop de veu va al mig i no porta accent, per tant, no és esdrúixola. Sabata, igual, no porta accent i el cop de veu va al mig. Hipòtesi, aquí tenim que sí, antepenúltima síl·laba accentuada, és esdrúixola. Òpera, igual, antepenúltima accentuada, esdrúixola. Cadira, cop de veu al mig i a més no porta accent, per tant, no és esdrúixola. Ceràmica, accentuada l'antepenúltima, esdrúixola. I càmera, igual, antepenúltima amb accent, no falla, esdrúixola. Anem a per una altra, va. Totes aquestes paraules són esdrúixoles. Accentua-les. Anem a llegir-les. Història, família, colònia, baròmetre, mòmia, física, mànager, època, termòmetre, libèl·lula, fórmula, química. No us preocupeu si l'accent és obert o tancat, ja ho treballarem en una altra classe, però ara preocupem-nos de com sonen i on porten l'accent. Totes sabem que són esdrúixoles, per tant, antepenúltima accentuada. Va, comprovem. Tenim història, cop de veu a l'antepenúltima, en aquest cas la O és oberta. La O podrà ser oberta o tancada, segons quina paraula. En aquest cas la tenim oberta. Història. Família. Antepenúltima accentuada, per tant, la I sempre és tancada, esdrúixola. Colònia. Aquí, antepenúltima també, hem d'accentuar-la, en aquest cas la O oberta. Colònia. Una altra, baròmetre. O oberta, en aquest cas, accentuam l'antepenúltima, esdrúixola. Mòmia. Una altra O oberta, accentuam antepenúltima. Física.
i tancada sempre, accentuem esdrúixola. Manager, antepenúltima accentuada, la A sempre oberta. Època, en aquest cas la E és oberta, antepenúltima accentuada, esdrúixola. Termòmetre, antepenúltima O oberta accentuada. Libèl·lula, accentuem antepenúltima, E oberta en aquest cas. La E pot ser oberta o tancada, també ho explicarem, no us preocupeu. En una altra classe ho dominarem. Fórmula, en aquest cas la O és tancada, accentuem l'antepenúltima, per tant, aquí la tenim, l'esdrúixola. I química, antepenúltima i sempre tancada. Molt bé, anem a fer-ne una altra. Va, us animeu? Va, el darrer. Troba les paraules esdrúixoles de les següents frases i posa els accents on calgui. Pot ser que en una mateixa frase trobem més d'una paraula esdrúixola. Anem a llegir-les. Aquesta comèdia m'ha agradat molt. La meva cosina es va casar a l'església de Sant Jordi. La mare dels bessons té molta paciència. Trobaràs la partitura a la darrera pàgina del llibre de música. La diferència de color entre les dues fotos és molt gran. Recordeu, antepenúltima accentuada. Cop de veu, síl·laba tònica forta. Anem a veure la solució. Llegim. Aquesta comèdia m'ha agradat molt. Aquí tenim una esdrúixola. Comèdia. Separem l'antepenúltima accentuada, en aquest cas accent obert. Ja us dic que no us preocupeu si són oberts o tancats ara. Els practicarem més endavant. Següent frase. La meva cosina es va casar a l'església de Sant Jordi. Una altra trobem aquí. Església. Antepenúltima accentuada, accent tancat, en aquest cas església. Molt bé, anem a per una altra. La mare dels bessons té molta paciència. Antepenúltima, accent obert a la E, és esdrúixola. Trobaràs la partitura a la darrera pàgina del llibre de música. Aquí en tenim dos d'esdrúixoles. Pàgina, el cop de veu és a l'antepenúltima, per tant l'accentuem i és esdrúixola, igual que música, antepenúltima accentuada, esdrúixola. I aquí la tenim la darrera, la diferència de color entre les dues fotos és molt gran. Trobam diferència, antepenúltima accentuada, accent obert a la E, esdrúixola. Us ha agradat? Fàcil, que sí? Les esdrúixoles són les més senzilles. Recordeu que trobareu molts més exercicis a la nostra web profedecatalà.com, on tenim preparació online pels exàmens oficials dels nivells A2, B1 i B2. No ho dubtis i apunta't, et pots subscriure. T'esperem dins. Adeu!